Bon dia a tothom. Comencem una miqueta tard, però bueno, intentarem ajustar-nos al màxim els temps. Voldria fer només un petit record a la Pilar, també per part meva, que jo també doncs, trobo molt a faltar avui. I dir-vos que estic molt contenta de poder compartir avui aquesta jornada amb tots vosaltres i sobretot per tenir aquí a la companyia de dues dones fantàstiques, jo crec, la Carla i la Mireia, que doncs, faran una exposició sobre temes bastant interessants. Abans us han fet una petita presentació, però encara no hi eres tu, Carla. La Carla és advocada penalista, especialitzada en l'abordatge de violències masclistes, i la Mireia és psicòloga especialitzada en seguretat en perspectiva de gènere i també en polítiques públiques contra la violència masclista. Penso que poden fer una aportació molt enriquidora avui a la jornada que estem compartint tots. I bé, no vull treure ni un segon de temps i per tant doncs, don pas a la Carla i intentarem acotar els temps al màxim. ¿Vale? Carla, vinga, doncs, moltíssimes endavant. Gràcies per convidar-me i per la presentació. Quasi que començo demanant-vos perdó perquè segur que no seré tan divertida com la Cristina. I a més, després de prendre nota de tot el que hem fet als Impro Show, quasi que els demanaria la targeta perquè vinguessin a fer-me les conclusions dels judicis, perquè penso que també portarien, no, entre broma i broma, moltíssimes de les coses que intentem traslladar dins dels jutjats. Jo volia començar pensant en per què és important el procés judicial, no? De vegades pensem que és només una peça o que és una peça més, i no és perquè sigui el meu àmbit, però sí que penso que els processos judicials són processos transformadors de la societat, ja sigui perquè estan sent processos, entre cometes, transformadors en positiu, no? Que creen com una revolució en clau de gènere, o bé perquè fan el contrari, no? Perquè fan una reacció en clau de gènere. Jo diria que les coses més importants que he après del món del dret venen de fora, no? Venen d'altres professions, d'altres sectors, i el que m'ensenya moltíssim va ser quan una treballadora del clínic em va dir: és que els professionals no ens hem de sensibilitzar, els professionals ens hem de capacitar. I per això era tan important el que ens deia la Cristina, no? Perquè la sensibilitat de gènere és una cosa que va bé a la societat en general, però en canvi les professionals... És igual si som sensibles o no a les qüestions de gènere. Les professionals hem d'estar capacitades per detectar aquestes qüestions de gènere, perquè si no ens faltarà una peça clau en el desenvolupament del nostre treball al dia a dia, no? I aquesta idea insistent que deia la Cristina és que no farem bé la nostra feina, perquè fallarà alguna cosa. Jo volia començar també amb la part més important del dret, no? Que queda obviada normalment, que són els preàmbuls de les lleis. No? I direu, si això no cal llegir-ho, no? Si les normes són el que ens aporten, què és el que hem de fer i el que no. Jo us diria que no, que al revés, que sobretot el més important són els preàmbuls, aquestes exposicions de motiu que ens diuen per què s'han fet aquestes lleis, per què s'ha hagut de fer una intervenció. No? Llavors, si anem, per exemple, en els delictes que venen estrictament associats al gènere, no? O que venen molt motivats pel gènere, aquí trobem diverses qüestions. No? Primer, que els potencials agressors solen ser nois i les potencials víctimes solen ser noies. Vale? Llavors, quan ens situem dins del procés judicial de menors, ens trobem que vosaltres, no, veieu amb qui feu l'intervenció, qui feu l'exploració, no? Veieu qui ha trencat aquesta norma social, que penso que després en parlarà molt més profundament la Mireia. Però en el procés hi ha moltes altres coses. No? En el procés hi ha una afectada directa o una persona afectada, no? És igual si és noia o és noia, però a més hi ha una societat en la qual s'ha desenvolupat doncs, aquesta conducta, entre cometes, desviada i que també és delictiva. Llavors, en aquest procés passen moltes coses. No? Vosaltres soleu entrevistar-vos amb aquest jove infractor, amb aquest jove que ha infringit una norma, i com que m'agrada molt aterrar exemples, us explicaré breument una història, també no com la del Joan Carles, vull dir, no l'identificarem massa, però sí que us pot situar en un paradigma molt concret de com es desenvolupa tot, i trobaríem la història en què un grup de nois menors d'edat decideixen violar una noia. Decideixen violar una noia que a més ella és major d'edat,
Ella és, té una professió que està relacionada amb ocupar-se de persones que com ells infringeixen normes i a més perquè creu profundament que s'ha de transformar la societat des de la pedagogia. Llavors, durant aquest procés, quan arriba en seu judicial, els nois són acompanyats, no? Tenen els seus advocats, tenen a més l'equip d'assessorament als jutjats, no? I en canvi la noia arriba sola, perquè la noia no té dret a un advocat. Vale? Llavors ella pensa que un cop arriba allà, doncs, tot seguirà un camí. En aquest procés, en un cert moment, intervé un dels tècnics que ha explorat aquest menor i com que es tracta d'un delicte que ve estrictament associat al gènere, se li pregunten sobre diverses qüestions. Una de les qüestions que se li pregunten és si té animadversió cap al gènere femení, a la qual cosa ell respon que evidentment no. Després respon que, de fet, ell té parella i que la tracta molt bé. I després diu que té un accés normal a la sexualitat perquè a més és un tio doncs, que es considera francament guapo i perquè hauria de violar una noia. Tot això es tradueix en un informe en el qual es fa una mena de perfil sobre que aquest jove no és essencialment perillós, però aquest informe es veu desmuntat perquè aquest noi, quan té dret a paraula, a l'últim torn de paraula, que normalment és quan es destapa qui és cadascú, no? Per això les advocades normalment diuen no el facis servir perquè no et servirà per res, doncs agafa, es fica de peus a la galleda i diu però si va ser ella la que va sortir del grup, es va baixar els pantalons pel pixar, era una guarra, per tant, on és el problema? No? Llavors, nosaltres havíem de desmuntar tot aquell informe, no? Que havia resultat, no? En base a doncs, tots els barems, etcètera, etcètera, que aquest noi no tenia cap tipus de desviació, però que en canvi era capaç de pensar que una noia que es baixa els pantalons en públic perquè està fent pipi estava cridant a ser violada. Llavors nosaltres aquí el que hem de fer és revertir una mica aquest sistema que fa pensar en un dret penal entre cometes d'autor, no? El dret penal de l'enemic, i és que nosaltres no estem dient que aquell noi sigui un violador, nosaltres estem dient que aquell noi pot ser bona persona, pot tenir relacions de parella, pot tenir, no?, un aspecte físic superbonic en la nostra societat, supernormatiu, però que alhora pot tenir conductes desviades, no? Perquè al jutjat nosaltres el que estem fent no és dir si aquella persona és bona o mala persona, no estem parlant de conductes morals, no estem parlant d'ítems només, sinó que estem parlant de que en aquesta societat es normalitzen aquestes violències. Llavors a mi m'agrada utilitzar el procés penal precisament perquè transformem la societat en certa mesura, per introduir nous conceptes. Nosaltres no estem buscant només quin grau de perillositat té. Nosaltres el que estem buscant és obrir les mires i pensar que, clar, si ens atenem a les estadístiques que ens diuen que hi ha un gruix altíssim de violències sexuals a la nostra societat, serà perquè en la proximitat molt segurament tinguem persones que han patit aquesta violència sexual i perquè en la proximitat també és molt segur que tenim aquests potencials agressors. Llavors nosaltres el que volem introduir és aquest canvi, no? Més enllà de l'etiqueta que es pugui produir en el procés, volem que es transformi. I per això és diferent el procés de menors del d'adults, no? Perquè estem intentant utilitzar aquesta eina de canvi, no? Des de la pedagogia, des de que es faci una intervenció educativa amb el menor. Però en moltes ocasions dins del jutjat ens trobem al contrari i és que normalment el que fem són sancions basades en els rols socials de gènere. És a dir, quines normes va trencar la noia en aquest cas? No? Baixar-se els pantalons en públic, no? Baixar-se també les calces i pixar davant de nois. No? El judici es va basar en això. La primera part va consistir en demostrar que ella tenia dret, no? Que si els lavabos públics estaven plens en aquest moment i no podia més, doncs va fer pipi. Això que sembla una tonteria passa en tots i cadascun dels processos, no? En què hi ha un judici previ en clau de gènere. I això passa també, per exemple, quan els joves infractors, doncs, motivats per l'homofòbia o la transfòbia, decideixen agredir també alguna persona no? d'aquests col·lectius, no? Perquè ells identifiquen que tenen una motivació d'odi darrere i que llavors en el judici ens apareixen coses similars, no? També basades en aquests barems en què aquestes persones doncs, no? diuen arguments prototípics a nivell social de que també tenen, no? amics i amigues que també són d'aquests col·lectius i que per tant, no? fins i tot el seu pare o la seva mare hem vist de tots colors i que nosaltres hem de centrar que el judici social en clau de gènere no es traslladi de manera no corregida a nivell judicial. I per què dic això?
Doncs perquè el judici és en clau de gènere, la perspectiva de gènere és sempre present en els processos judicials. L'únic que la perspectiva de gènere és masclista. Vale? O sigui, només cal que agafem aquests preàmbuls, que agafem aquestes normes, i que n'hi ha algunes que són precisament molt antigues i que encara parlen de conceptes com el buen padre família. No? Llavors ens adonem que això influeix a totes les lleis, o per exemple si anem a delictes molt basats al gènere, com són les violències sexuals, veurem que la concepció de què és una violència sexual o de què és la penetració, no?, com a agressió sexual, o què són els abusos, venen estrictament lligats a aquesta concepció del gènere. Llavors jo penso que dins del jutjat, si no apliquem nosaltres, no?, aquesta eina transformadora, el que estem fent és directament sancionar i reproduir aquestes normes de gènere. I ara marxo un altre cas. Pensem en casos en què, per exemple, hi ha agressions en grup, no?, i que ells es reforcen. No? Hi ha un reforç d'aquesta masculinitat en grup i que això no és recollit durant el procés. No? Com es transforma això en una sentència? I ara trenco l'esquema i me'n vaig a què passa quan la infractora és una noia. Creieu que hi ha com una mena de doble càstig quan una noia és qui trenca aquestes normes, aquests mandats legals i socials? Perquè jo diria que malgrat que no tenim estudis poderosos en aquest sentit a Catalunya, sí que alguns a nivell internacional recullen com nosaltres estem percebent que una dona exerceixi violència, malgrat que suposen una taxa molt més petita dels delictes totals comesos per menors, el que veiem és que hi ha una necessitat especial de redreçar-les. Això ens hi trobem molt, per exemple, quan estem amb delictes, no sé, patrimonials, amb tonterietes, estic parlant de petits furts i històries així, sense que hi hagi una violència expressa, en què es demana a les noies, per exemple, sobre la seva sexualitat. No? Si tenen moltes parelles, si són promiscues... O sigui, jo m'he trobat informes on es parla de la sexualitat d'unes noies com si fos un risc. En canvi, quan estem parlant de delictes comesos per joves infractors masculins directament basats en la sexualitat, això ni tan sols es pregunta, no? Perquè com que està dins de la norma, seria normal que aquest noi tingués moltes parelles sexuals i no es veu com un risc ni es veu que tingui relació amb el delicte. Però en canvi, la presència de quines són les conductes de la noia que ha comès un furt, acaben tacant tot el procés judicial quan no hi tenen absolutament res a veure. Vale? Però, a més, quan anem una mica més cap a dalt, i que em perdonin els jutges, quan no jutgem en perspectiva de gènere, no?, que també nosaltres emetem judicis, veiem com es veu com un risc, no?, que aquestes noies acabin doncs, cometent furts i que com que són unes promíscues, doncs segurament cometran delictes més greus, no?, perquè s'estan apartant dels seus mandats de gènere de ser una bona noia, de ser una noia tranquil·leta, de ser una noia calladeta que estigui en el seu racó. Llavors, com veiem, la perspectiva de gènere ja està inclosa per tothom, no?, ja pensem quines conductes són destacables i quines no. Llavors, per anar acabant ja, que tinc el meu primer paperet i a les juristes ens agrada parlar moltíssim, jo sí que us volia parlar de la intersecció d'aquestes condicions, no?, de les persones que tenem, perquè al final estem tractant amb persones, amb éssers humans, que venen fortament atrevessades pel gènere i que venen atrevessades també per altres condicions, no?, com són la classe, l'origen. I llavors, en moltes ocasions, nosaltres estem reproduint, no?, els problemes que els han dut allí, no? Perquè en moltes ocasions els orígens no venen tan marcats per la seva condició social, sinó precisament per l'exercici d'una masculinitat violenta, no? I no s'ataca, doncs, quins són els seus referents. I torno a l'exemple inicial. Per exemple, quan aquest equip va entrevistar-se i explorar a aquest menor, a la sortida del jutjat, la seva mare em va dir que jo, si, no, que tot això era culpa de noies com jo, que si estéssim a casa tot això no ens passaria. Vale? Llavors, clar, jo vaig veure que allà hi havia una mancança, no, d'un estudi des d'una concepció més ecològica, que això ja ho tocarà més la Mireia, no, de pensar que nosaltres fem una intervenció concreta amb un individu que alhora
viu en un entorn que també reprodueix aquestes violències. No? Llavors jo crec que ens cal d'alguna manera perdre aquesta innocència social i adonar-nos que vivim en una societat profundament masclista. És a dir, si nosaltres fem una intervenció que ocupa només el jove, sense que hi hagi una intervenció en el seu entorn, segurament quan s'hagi fet aquesta intervenció, que fins i tot pot ser en un centre de menors, no? Internat, llavors tindrem el problema que un cop torni a la família, no? I torni pues, amb aquesta senyora que li està dient és que si dones com tu no estessin al carrer no l'hauria violat, no? Com si el problema fóssim nosaltres, la nostra presència als carrers, doncs segurament la intervenció que hem pogut fer a nivell social nosaltres es quedarà reduïda en pràcticament res. No? Per això jo crec que hem d'ampliar aquestes mires i pensar que el gènere s'ha d'expandir, no?, en aquest model ecològic, en el jove i també en el seu entorn més proper, no?, i en aquesta societat que és profundament masclista i que està ajudant-lo a reproduir aquests mites i estereotips, no?, que se centren en aquest cas en la cultura de violació, però que molt segurament també van centrats en l'atac a aquests rols socials, a aquests mandats socials de gènere quan són interromputs. Llavors, jo molt breument sí que diria que aquestes estructures dins del jutjat es visibilitzen d'una manera molt senzilla amb les sentències, no? Nosaltres hem vist una evolució en els darrers anys, que quan es recullen, per exemple, tot el que serien les violències masclistes en sentit ampli, ja siguin en rols de violències en el marc de la parella o exparella, o bé en violències sexuals, no?, que segurament és on es veu més profundament la concepció de gènere dels operadors jurídics, el que sí que veiem és que hi ha una concepció de què és el que ha fet ella. No? En algun punt de l'informe sempre hi ha què és el que ha fet ella, què és el que ha motivat aquesta conducta, no? Com si fos part de l'explicació. I això que ara està, no? Que posem molt el punt de mira sobre els joves, no? Perquè jo crec que si bé estem veient que hi ha un increment molt important dels delictes dels que tenim coneixement, no crec estrictament que sigui perquè hi ha molts més casos, sinó que segurament és perquè, amb la reforma es van ampliar molts més delictes, no? I això ho hem de tenir en compte, i després perquè ara es denuncia molt més que abans. Vale? Però a més, jo crec que aquí sí que hi ha una mica de concepció adultocèntrica o no? com des de lluny, que el que preteníem era pensar que el pas del temps, no?, i que aquestes pràctiques el que farien seria anar erosionant aquest patriarcat que tenim no?, en tots els nivells i també en seu judicial, i que el que faria seria que les generacions que venen vinguessin com, no?, crescudes d'una altra manera, sense pensar que nosaltres hem de tenir una intervenció profunda i una autocrítica molt profunda. Llavors jo crec que hi ha com cert desengany amb les coses que no estem fent bé als adults, i que en comptes de posar un mirall, no?, i revisar-nos, estem centrant en els que pugen. No? Si mirem les taxes dels que pugen, són altes, però si mirem les taxes dels adults, de fet, són molt més altes. No? Llavors, jo crec que aquí sí que no hem d'enganyar-nos i pensar que realment és un factor que travessa tota la societat i que, a més, els que tenim aquest poder, no?, per canviar-ho som nosaltres, els adults, perquè som els que tenim aquestes posicions de poder ara mateix, no? I llavors jo crec que el procés és una mica la inversa, que escoltem els joves, no?, i que veiem quines coses els estem donant als joves, que els estem reproduint als joves, perquè quan fem aquestes intervencions també els estem reproduint un missatge. I quan reproduïm aquest missatge en seu judicial, nosaltres estem llançant missatges a diverses bandes, no només cap al jove infractor, sinó també cap a les potencials víctimes i cap als potencials agressors i cap a la societat en general. I em quedo aquí, que he esgotat el meu temps. Sí. Merci. Una pena, no tenir més temps. Moltes gràcies. Molt bé, doncs bon dia a tots i a totes. Agraïda també a l'organització per haver-me convidat en aquesta jornada i en aquesta taula. Jo també voldria donar doncs, una mica de continuïtat a molts temes que ja han sortit, no?, des de la primera ponent, la Cristina, que ja s'han posat sobre la taula. Però sí que també, doncs, i que la Carla també ha comentat alguns aspectes, però sí també posar-nos algunes reflexions sobre com aquesta perspectiva de gènere, o aquesta manca moltes vegades de perspectiva de gènere que tenim, ens afecta com a persones, com a professionals i com a societat. Val? Per tant, m'agradaria això, posar una mica de context en diferents àmbits, parlaré una mica del que és doncs, aquesta socialització que ja ha parlat, no?, centrada molt en l'àmbit de la seguretat, que és una mica d'on provinc, les dades que tenim, no?, a nivell d'autoria i victimització, i aquesta anàlisi, no?, que a nivell personal, no?, que podem fer des de les nostres vivències o des de la nostra socialització, també com impacten a nivell professional. Val? Per tant, passaré
la primera part rapidíssimament perquè ens ha fet un ampli desplegament la primera ponent, no?, sobre com hi ha aquesta desigualtat basada en el sistema de sexe-gènere, com encara que ens sembli que hi ha hagut molts canvis, que la desigualtat, doncs hi ha coses que han canviat, que potser hi ha certa evolució a nivell d'igualtat entre homes i dones, jo penso que la realitat és que les coses estan mutant, però canviant difícilment podem dir que estan canviant, no? I moltes vegades, si posem, no, el focus en la nostra pròpia experiència, en la nostra pròpia socialització, que ella ho explica perfectament, o fins i tot quan veiem un bebè petit, sigui nen o nena, ja li comencem a donar uns missatges determinats als nens, que ets fort, valent, les nenes, que ets delicada, bonica, fins i tot el to de veu, és que hi ha molts missatges que subliminalment van calant el que és aquesta socialització de nens i nenes, d'homes i dones. El nostre propi model, ella ho ha comentat també, de quin és el missatge verbal que donem en el nostre entorn, en els nostres fills i filles, i en realitat quin és el model que nosaltres estem fent com a pare, com a mare, com a dona, com a home. Val? I ha parlat també de l'educació. Quin espai, per exemple, ocupen el pati els jocs de nens, és a dir, quan anem a una escola, quin és l'espai que ocupa un camp de futbol, que la majoria de vegades dominen o controlen els nens, i quin espai es relega les nenes en aquest entorn d'aquesta pista. Són petits exemples, però que si ens anem fixant amb el que és els rols masculins i femenins, això, en la mesura, doncs, que es va extrapolant en el que és, doncs, aquests estereotips, evidentment, doncs, a la societat es fan veritat, es van repetint, es van consolidant, i al final anem exercint una manera de fer i de viure que ens sembla normal, però que està en aquest sentit molt polaritzada, no? I quan veiem un rol, no?, per exemple, que un home es demana una excedència per la cura d'un fill, també ho qüestionem, veiem que és com una qüestió excepcional i també jutgem en aquest home o a la seva parella perquè això no ho ha fet ell, perquè no ho ha fet ella, no? Bueno, doncs encara tenim, no?, aquest estigma. Si ens centrem en com això afecta, per exemple, a nivell de la seguretat, per nosaltres la seguretat podríem donar un concepte genèric, no?, que és com un dret fonamental, no?, i que està molt relacionat amb aquesta llibertat. Val? Amb aquesta llibertat i amb aquesta no violència, quan parlem de seguretat, sentir-nos segurs o segures ens fa pensar en això, en estar en un espai en el que podem fer i en el que ens sentim tranquils o tranquil·les sense violència. Però el concepte de seguretat, creieu que és un concepte que percebem com a objectiu o és un concepte subjectiu, que vivim diferent, que potser vivim diferent homes i dones? No sé com us sentiu les dones quan, per exemple, un dia a la nit circulem pel carrer. Com us sentiu els homes o què percebem en aquest entorn? Aquí les sensacions són molt diferents, fins i tot algunes vegades, no?, amb amigues hem reflexionat sobre fins a quin punt les dones hem desenvolupat estratègies per sentir-nos segures en aquest entorn, enviar-nos missatges, anar acompanyades, fer veure que parles amb el mòbil, és a dir, de quina manera hem anat elaborant, sense a vegades els homes ni pensar-se com això és possible, no?, que ho fem, però sí que és cert que, bueno, que es qüestiona a vegades el fet de és que tu aquelles hores per què hi anaves, no?, o tu per aquell espai per què hi anaves, no?, abans de que passés el cas de la professora Laura Luelmo, doncs jo m'havia plantejat el fet de vaig a córrer per aquest bosc o millor que hi vagi a una altra hora o val més que busqui alguna companya per anar acompanyada o al final moltes vegades preferia no anar-hi. El meu company això ni s'ho plantejava. És a dir, la manera en què cadascuna o cadascun de nosaltres viu en aquest espai públic és de manera molt diferenciada. Llavors, això sí que ens condiciona a les dones i també als homes amb com gaudim d'aquest espai. No gaudim de la mateixa manera. Aquest imaginari de la por, aquesta manera de viure les dones diferent en aquest espai públic perquè percebem aquesta seguretat de forma diferent,
ens condiciona i el que deia ara, no? Ens revictimitza, perquè moltes vegades si passa alguna cosa en aquest espai públic se'ns qüestiona, no? Com un espai inadequat, com anaves vestida, el que també ha comentat la Carla, no? Aquest doble judici que a vegades se passa, no? De dir, bueno, pues que ha passat aquest delicte o ha passat aquests fets, però en realitat aquesta dona què feia en aquest lloc, no? És a dir, se li qüestiona i s'ha de com justificar per al delicte que ha patit, és a dir, com una qüestió molt contradictòria, no? I això ve de molts missatges també, doncs, que a vegades ens diem, no? Per aquella zona no passar, no vagi sola, tenir una filla, no? També ho ha comentat ella, tenir una filla doncs pot ser més perillós a vegades que tenir un fill o més complicat, no? A les nits millor no vagi sola. Tots aquests missatges fa que des de petita, doncs, des de petites aquelles dones tinguin una percepció diferent del que és viure en aquell espai públic, no? Llavors ara en parlarem, perquè aquesta és una realitat construïda, social, que després quan passem a les dades i a la victimització amb dones, en realitat a l'espai públic no hi ha, no pateixen tants delictes, sinó que és en l'espai privat on hi ha, on pateixen les dones més victimització. Sí que és cert que a l'enquesta de la FRA, no, que es va fer a nivell europeu, el 53% de dones de la Unió Europea deien que evitaven certs llocs o situacions per por a ser víctimes d'agressions físiques i sexuals. Val? Per tant, tots aquests missatges del perill a persones desconegudes, de l'espai exterior, doncs fa que les dones tinguem aquesta percepció envers aquell espai públic, quan en realitat la majoria d'agressions que pateixen les dones les pateixen en aquell context més proper, a la llar, i la majoria de vegades per persones conegudes, no? De les seves parelles o exparelles, que en realitat ens havien com relegat en aquest espai privat perquè era un entorn protector, perquè a l'espai públic havíem de renunciar perquè era realment un espai perillós. Val? Per tant, aquest model, no, que ens genera aquesta inseguretat, no, que moltes dones comenten també en estudis britànics, que aquesta sensació bueno, aquesta percepció diferent triplica la dels homes. Els homes no tenen aquesta mateixa percepció d'aquest temor, no, que perceben les dones. Aleshores, això què fa? Doncs que tinguem aquestes restriccions, no? Aquestes restriccions a nivell més de seguretat, de mobilitat, de què haguem de bueno, pues, protegir-nos moltes vegades per altres persones que normalment acostumen a ser homes, i que tinguem la idea, doncs, que això, que en l'espai públic pot passar un episodi en qualsevol moment molt relacionat sempre amb la violència sexual, que pugui venir un depredador, doncs, que un desconegut que ens agredeixi en qualsevol moment. Aquesta és com una mica la sensació que moltes vegades, per exemple, en tornar soles, no? o en tornar segons quines hores, ens qüestionem si és adequat o no estar en aquell moment allà. Val? Què passa? Però que moltes d'aquestes situacions, no? Segons dades de Mossos d'Esquadra, de violència sexual, més del 60% de situacions de violència sexual succeeixen a l'interior d'un habitatge. Val? Per tant, denunciar una situació de violència sexual ja és prou complicat, val? És prou complexa, per la por a tot el procés, per la por a tot el que suposa haver d'enfrontar-te, doncs, amb una situació judicial, però a més, la majoria de vegades, encara que no tinguem aquesta percepció, moltes de les violències sexuals es perpetuen o es perpetren per persones d'aquest entorn. Val? Per tant, aquí hi ha una dada important. A nivell més de segregació de dades per autoria i victimització, sí que ja s'ha comentat, no? la rellevància que hi ha a nivell d'autoria per part dels homes. Els delictes també acostumen a ser diferents entre homes i dones. Val? I sí que és cert que el que destacaria com a més important és aquesta part més de victimització, no? La majoria de delictes que pateixen les dones, doncs, tenen un major impacte per aquest fet, pel fet de que són persones del seu entorn, persones conegudes, delictes contra la llibertat sexual en l'àmbit de la parella i en tràfic d'éssers humans, que generen un impacte molt més important en la dona al ser una persona
que en teoria havies de confiar, que en teoria era una persona que en l'entès de la societat t'havia de protegir, i és la que realment es pateix portes endins. La victimització diferenciada també entre homes i dones, ja des de petites les nenes tenen entre 2 i 3 vegades més probabilitats de ser víctimes abans d'una persona coneguda que un nen, i aquesta proporció s'incrementa quan arriben a l'etapa més adulta, no? Que hi ha 9 vegades més sovint que els homes poden ser víctimes d'una situació, doncs, de violació, de violència per part d'alguna persona coneguda. Les dades actuals, no?, contra la violència amb les dones també ens identifiquen aquesta xacra, no?, contra les dones, i no estic posant aquestes dades per qualsevol cosa, sinó perquè el col·lectiu que també, no?, hi ha una part que teniu vosaltres, és aquest col·lectiu de dones, és a dir, que també formen part de tota aquesta estadística, i en aquest sentit cal donar-hi aquesta mirada, no? Llavors, la victimització d'especial gravetat també la pateixen les dones que, en aquest cas joves, ateneu vosaltres, que a banda de ser autores de fets, també, com veurem ara a continuació, també són víctimes de situacions de violència masclista. Per tant, una mica aquesta dada important, no?, de que, bueno, el context d'aquestes dones com a autores, hi ha tota la part d'exclusió social i pobresa, poden ser moltes amb fills i filles a nivell més ja de presons, però sí que és cert que moltes, un percentatge molt elevat, tenen aquesta història de vida també, no?, aquests antecedents a la seva vida d'haver patit situacions de violència masclista per part de les seves parelles o del seu entorn. I aquestes dones que com a autores reben també aquest doble càstig, aquest doble rebuig per haver infringit la llei i, per altra banda, per haver trencat aquest estereotip de gènere, el que s'esperava en el seu comportament com a dona, i a banda aquelles que són mares, jutjada, no?, pel que deia també la Carla, si és una bona o una mare o una mala mare, si és una bona o una mala persona, això també s'afegeix a tot aquest context d'aquestes dones com a autores. Val? Com a professionals, doncs, plantejar-nos aquesta objectivitat que no existeix, que deia la Cristina també, per tant ens obliga, doncs, a buscar aquesta neutralitat, aquesta herència que portem d'aquesta socialització, i per tant intentar també analitzar els nostres prejudicis, aquella influència que la nostra intervenció fa que tinguem amb les persones a les que interveniu vosaltres. Val? La mirada de gènere, doncs, com es construeixen aquestes desigualtats, val? Moltes vegades en contextos, no?, més penitenciaris, més a l'àmbit de la justícia, fins i tot es polaritzen més aquests rols. Els homes moltes vegades, no?, busquen la part més de demostrar aquest poder, les dones fins i tot moltes vegades, no?, busquen una part per intentar agradar més de submissió. Llavors hi ha una diferència important amb el que és el rol de gènere, i aquesta mirada de què és el que fa que hi hagi, com afecta aquests homes i aquestes dones, és important que la tingueu present a l'hora també, sobretot, d'intervenir. Fa pocs dies va sortir una notícia que parlava dels menes, i la veritat és que la notícia, hi havia un apartat on parlava de quina necessitat hi ha, no?, a cada una de les a cada un dels gèneres, no?, dels nois i les noies, i era molt significatiu que parlava de els nois ho tenen molt clar, volen arribar aquí, tenir papers, treballar i establir-se pel seu compte. I deia, les noies volen potser primer trobar-se a elles mateixes, volen adaptar-se a l'entorn, volen començar a aprendre a ser una mica més lliures i potser alliberar-se d'alguns cànons que sentien que les oprimien i començar des de zero en el procés de recuperació emocional. És a dir, tenir molt en compte quines són les necessitats de cadascuna de les persones i parlar d'aquesta identitat de cadascuna de les persones que teniu, i moltes vegades no anar al global, no?, que els programes que es tenen moltes vegades són genèrics i intenten ser el màxim de neutres, però que també com a professionals hem d'anar a buscar aquesta individualitat, aquesta necessitat, diem-li, no?, en perspectiva de gènere, però diem-li també a nivell de persones individuals també. Factors, no?, que també
es sumen, no? Es creuen amb altres eixos de desigualtat, que això també s'ha comentat, tot el tema de la interseccionalitat, i bueno, una mica comentar el model ecològic, el model que a nivell d'intervenció és interessant per comprendre el context. No només tenim un individu al davant, sinó que és un individu que pertany doncs, a una família, a una escola, a un, bueno, un context també més genèric doncs, social, i que s'emmarca dins d'una cultura. Per tant, plantejar, per exemple, doncs, quins són, no? A nivell ja més de subjecte, quins són els factors que podríem anomenar factors que seran protectors per aquest individu, i quins són aquells factors que poden ser realment de risc i que potser en el vostre context cal incidir més, doncs penso que és realment important, no? que tinguem una visió més global, no només d'intervenció en uns programes concrets, sinó que potser a vegades històries de vida ens poden donar molts elements que ens facin plantejar canvis o petites modificacions en què és el que realment ha portat en aquell home o en aquella dona o està aquí, o quina és la pluriproblemàtica que l'està condicionant i amb quines coses ens podem aferrar doncs, per poder rescatar una mica o donar una mica de camí a l'hora de que surti aquest jove o aquesta jove bueno, dels vostres serveis o dels vostres centres. Res, simplement com a resum, aquesta subjectivitat, tenir molt en compte com ens condiciona a nivell de professionals, no? Fer autocrítica, autoobservar-nos, aquesta formació, no? de base que molts professionals, no? És important que tinguin amb clau de gènere i amb violència masclista, sobretot també tant per com autors homes o com les autores dones han també estat víctimes de situacions d'aquest tipus, vèncer tots aquests condicionants, no? Aquesta pressió que moltes vegades reben les dones que com les jutgem a dins dels nostres propis, dels vostres propis serveis, i treballar amb aquestes discriminacions, no? I exclusions i intervencions, com hem comentat, que no siguin neutres, sinó que siguin eliminant aquests programes moltes vegades estereotipats que, bueno, que fan que encara generem aquestes diferències. Val? I anàlisi dels subjectes, dels individus, de veure quines necessitats doncs, podem atendre, sobretot a dones, no? Intervenció en el trauma, en temes de salut, amb altres tipologies de programes més concrets o de necessitats que cadascun o cadascuna necessiti. Molt bé, doncs. Acabat. Gràcies. Bueno, llàstima no tenir més temps, però penso que ha quedat molt clar les idees i l'exposició que han fet. Ara, si voleu, tindríem 10 minuts o el temps mínim, perquè anem una miqueta justos, per si algú vol fer alguna pregunta a la Carla o a la Mireia sobre, o algun aclariment sobre el que han dit. Hola, bon dia. En primer lloc, donar les gràcies per totes les idees que esteu exposant. Realment, jo acabo pensant que jo, que em pensava que era feminista, m'estic adonant que em falta molt camí per córrer i moltes coses per aprendre. I això també ve a compte arran d'una intervenció d'un comentari que has fet, Carla, que de dir, bueno, m'han agradat totes molt, no? Però quan tu parlaves d'un informe de l'equip tècnic, jo sóc membre d'un equip tècnic, pensava, com és possible que això se'ns hagi pogut passar per alt? No? O sigui, he sentit realment, no, vergonya de dir, caramba, no? Ens pensem que estem sensibilitzats en la matèria i no és així, no? Llavors, bé, crec que està bé que es puguin aportar idees, que puguem reflexionar perquè d'alguna forma doncs, això es pugui veure reflectit en la nostra pràctica de treball, que en definitiva treballem amb joves i és el futur. Moltes gràcies.
Jolín, no, gràcies a tu, no? Perquè a mi m'agraden molt aquests espais, no? Que podem treballar com els diversos professionals, les diverses professionals que intervenim, perquè no solem tenir aquest espai de retorn, no? De veure què és el que ens falta, què és el que necessitem, no? I poder fer aquestes devolucions. Llavors jo penso que és molt important, no? Que tinguem aquest tipus de diàlegs i la consciència que sempre ens hem de posar aquest mirall, no? Com a professionals de banda, de fer autocrítica i mirar què és el que ens falta, no? I que difícilment ho podem trobar si no ens assenyalen una mica el camí, no? I també la idea aquesta de que un cop poses la perspectiva de gènere davant, no? Com a filtre, tens la idea de que és un camí que anirem recorrent tota la vida, no? Perquè segurament mentre es transformen aquestes formes d'exercici de violències relacionades amb el gènere, també, no? Hi ha una evolució de com les abordem. Hi havia algú més, no? Sí, allà hi havia. Buenos días. 9 fueron las víctimas mortales de violencia de género en enero en España y tengo entendido que violencia de género se incluyen las víctimas únicamente del ámbito doméstico, personas conocidas y tal, lo que hablábamos, la diferencia entre el ámbito privado y público. Y bueno, yo soy argentina, en Argentina se sigue la tasa de feminicidios, que es matar solamente por ser mujeres y claro, más allá de que sucede más en el ámbito privado y tal, por ejemplo, tengo entendido que el asesinato de Laura, la profesora esta, no se incluye en esta estadística. Y me parece importante que, a pesar, que primero corregirme si no es así, si únicamente son del ámbito doméstico. Y claro, a pesar de que sucede mucho más en el ámbito privado, creo yo que la importancia de que no somos paranoicas en el ámbito público y simplemente por ser mujeres y andar caminando nos están matando. Tienes toda la razón. Técnicamente no es violencia doméstica, es violencia de género, ¿vale? Y entonces lo que prima es si hay una relación, ¿no? Porque se piensa que la jerarquía no se establece desde, ¿no? Lo grande de la sociedad estructural, sino que se vincula directamente con la relación de pareja, ¿no? Que parece que la jerarquía se establezca ahí en la proximidad. Y yo creo que nos falta esta óptica más amplia para ver que no, que el machismo imperante en la sociedad es lo que atraviesa realmente, ¿no? Este tipo de muertes, ¿no? Los feminicidios. Entonces aquí los registros solo contemplan las víctimas de violencia de género, ¿no? Pareja o expareja. Y entonces las únicas que están recogiendo todos los casos es feminicidio.net, que como tú sabrás, pues está conformado por argentinas residentes en el Estado español, ¿no? Yo creo que aquí es donde debemos muchos aprendizajes al sur, ¿no? Que es verdaderamente donde estáis inspirando pues esta óptica más amplia y estructural de las violencias. Muchas gracias. A ti. ¿Algú més? Sí, al final. Hola, jo volia fer una pregunta en quant al procediment judicial. Els delictes de violència sexual són els únics delictes en els quals en seu judicial es pregunta a la víctima quin paper ha tingut ella de responsabilitat en el delicte. És l'únic delicte. Llavors, no hi ha cap manera de a nivell judicial, sobretot el tema d'advocats, juristes, que hi hagi un canvi de perspectiva, de dir... A tu algú et pregunta si t'han robat, què has fet tu perquè t'hagin robat? Ningú t'ho pregunta. Per què et pregunten si t'han violat, què has fet tu perquè et violin? Només aquest concepte vol dir que tenim molt profundament interioritzat que pel fet de ser dones, segons què fem, estem donant permís a algú que ens violi. I això és molt... bueno, no sé, eh? És molt greu, no? Que en una societat no tinguem clar quan un noi es baralla amb un altre i arribes al jutjat i la jutgessa, no? Se'l jutja, no pregunten què ha començat primer, què ha començat després, si tinc motius per haver-te picat o no. Es diu, és intolerable. Aquesta societat no permet que les persones s'hi tornin, no? Fins i tot el que ha sigut agredit, no? S'hi torni, és la justícia que ha de fer justícia. I en canvi, amb els delictes sexuals això no està clar. No sé si estem fent algun camí per canviar això. Bueno, com hem esmentat abans, el qüestionament, no? En segons
quin tipus de delictes. Al final la justícia està dins d'una societat, dins d'una cultura, i també és la justícia patriarcal, no?, d'alguna manera. Per tant, es qüestiona aquests delictes, no?, relacionats més amb la justificació que ha de donar la víctima, que sembla que hagi de defensar-se del que ha patit. És a dir, no es donen, com bé deies, el clar exemple de m'han robat el bolso, ningú es qüestiona aquest tipus de fet. En canvi, com bé dius, una relació de parella en la que hi ha violència masclista, has de justificar, has de portar, no?, un informe mèdic, has de donar, doncs, moltes altres explicacions perquè realment hi hagi aquesta credibilitat de la víctima. És a dir, això no passa amb d'altres delictes. Estem igualment, doncs, amb aquest context, no?, amb aquesta justícia patriarcal, no?, que està feta amb unes bases, això la Carla ho podria també explicar millor, però amb aquestes bases que realment estan censurant, no?, aquesta víctima. Jo penso que tenim eines i que les coses comencen a canviar, ¿vale? Perquè, o sigui, una cosa és ser crítics i l'altra és no donar-nos de les possibilitats de construir, no? Perquè llavors entraríem, doncs, en un mur que ens hem, no?, fet nosaltres mateixes de pensar que això és incanviable. Primer perquè tenim un instrument legal que directament prohibeix aquest tipus de preguntes, no? Llavors jo crec que aquí també és on ens fem autocrítica les advocades, de dir, doncs, potser no coneixem suficientment el dret, no?, i el dret internacional i l'estatut de la víctima del delicte, que et diu que no es pot entrar ni en temes que no tenen a veure amb el procés. És a dir, si aquesta tia té molts nòvios o històries d'aquestes, no?, com tot el que és de fora, i a més tampoc en preguntes que siguin revictimitzadores. ¿Vale? Això ho diu l'article 19 de l'Estatut de la Víctima del Delicte. Estic dient l'article de memòria, espero no equivocar-me, que solo està gravat, però crec que sí que estem fent un canvi, no? I jo crec que el que hem de fer veritablement és canviar el paradigma de com es construeix jurídicament el consentiment, que és una cosa que els tribunals mai s'atreveixen a entrar-hi, no? Perquè si no, tal com el tenim ara, perquè s'entengui, és que la víctima ha de demostrar que no hi ha aquest consentiment. Vale? Una cosa és que assumim que el consentiment és l'element clau del delicte, no?, i que hem de demostrar que no hi havia aquestes mostres de consentiment, però el que no pot ser és que els interrogatoris es basin en donar per sentat de que si no has dit que no, és que hi ha consentiment, no? És a dir, en l'absència d'una verbalització, és que sí, perquè llavors és que sí amb qualsevol persona, amb qualsevol pràctica, no?, i en qualsevol moment. O sigui, la construcció hauria de ser al revés, no? Quins elements t'han fet pensar que sí? Jo normalment, com a truquet, i compartir-lo amb tothom, és que jo normalment els desmunto els interrogatoris preguntant als homes com van entendre que s'estava construint el consentiment, què és el que els feia pensar que sí, que hi havia consentiment, i aquí no saben què dir. Però literalment no saben què dir, perquè és una pregunta per la qual no els han preparat, perquè normalment és, doncs, jo anava avançant, ella no em deia res, això és que sí. No? Llavors jo crec que si canviem aquest paradigma de com es construeix el consentiment, no?, i seguim també la doctrina del Tribunal Suprem, que tampoc no té cap sospita de ser feminista ni res que s'assembli, el que diu és que el consentiment es llegirà d'acord amb el moment social present. Jo crec que si coneixem més el dret, si coneixem més aquestes eines, no?, que també venen moltes vegades d'altres ciències connexes, llavors podem fer valer també, no?, que el només sí és sí, i que aquesta construcció s'ha formulat d'aquesta manera i que tota la resta és que no. No? I la idea també de que el nostre dret és un dret, no és la idea de dret universal que serveix per tothom. No? Llavors, si mirem altres països i ens adonem, per exemple, que els abusos sexuals no existeixen, no?, que és una concepció també a desmuntar, sobretot quan toca menors, no?, com pot existir una interacció sexual no volguda, no consentida, sense violència o intimidació, no? Llavors és que és el propi sistema que és molt violent, no? Llavors no cal que exerceixis tanta violència tu en el moment. Llavors jo crec que estem en un moment en què estem repensant moltes coses, no?, i que ens toca estudiar més i saber-ne molt més per avançar en aquest sentit, no?, perquè les eines estan a disposició i que el que hem de fer també és fer batallar avançant aquests drets, no?, enfront dels jutges i de tot aquest sistema, no?, que evidentment és patriarcal perquè estem en una societat patriarcal. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a les dues, ha sigut genial per mi. I passem a la següent taula perquè ja anem justets de temps. Gràcies. Bon dia. Continuem amb les reflexions, que com veien estan sent prou importants. Jo tampoc vull deixar de pensar amb la Pilar. Crec que han estat persones com elles que fan
que aquests espais es tirin endavant i que ens facin reflexionar sobre què és el que ens està passant a tots. I comentar-vos ja pel que fa a la taula en concret, per no allargar-nos molt, que anem molt justos de temps, que en principi estava prevista la participació de la Xantal a aquesta taula, però que per problemes de salut no ha pogut ser. Desitjar-la que es millori el més aviat possible i us presento a la taula. En primer lloc tenim a l'Alba Elvira, la primera persona que farà la intervenció de la taula. Ella ens parlarà de com incorporar la mirada en gènere i treballa a la Fundació SURP. És investigadora i consultora especialitzada en gènere. Actualment treballa a la Fundació SURP, on coordina projectes europeus i en el territori català sobre violències masclistes, joventuts i polítiques de gènere i LGTBI. Entre les activitats desenvolupades, destaca la formació i acompanyament a professionals en la integració de la perspectiva de gènere i la prevenció de les violències masclistes a través de la pràctica socioeducativa. Després continuarà Teo Juventeny. Ell treballa a CIDA Estudi, és activista trans i feminista, tècnic d'educació afectiva i sexual des del 2007 i els darrers 4 anys a CIDA Estudi participant en el projecte de millora de l'educació afectiva i sexual als centres de justícia juvenil. Dit això, quan vulgueu. Bé. Primer de tot, moltes gràcies per la invitació i excusar també la meva companya Xantal, que no ha pogut venir per qüestions de salut, però que bé, li feia molta il·lusió poder venir i escoltar totes les intervencions i també doncs, aportar el seu punt de vista que també bé, considerem fonamental. Una de les qüestions que s'ha posat de manifest avui és la importància d'aplicar la perspectiva de gènere en l'àmbit de la justícia juvenil. I l'objectiu de la meva presentació era doncs, compartir algunes reflexions o algunes pautes per tal de facilitar aquests processos d'incorporació de la mirada o perspectiva de gènere en l'àmbit professional. Algunes coses doncs, evidentment ja s'han comentat abans, però m'agradaria també posar-hi èmfasi perquè considero que són molt importants. Parlo de processos perquè entenc que incorporar aquesta perspectiva no és una acció finita, sinó que és un exercici permanent i en revisió constant. L'objectiu també és convidar a realitzar una revisió crítica de determinats aspectes o dimensions que si no ens hi fixem, doncs sovint arrosseguen discriminacions i desigualtats per raó de gènere. Abans d'entrar en aquests àmbits, sí que m'agradaria compartir què entenem des de la Fundació SURP per perspectiva de gènere, no? I per què creiem que és tan important aplicar-la en la intervenció socioeducativa. Què ens aporta incorporar aquesta mirada o aquesta perspectiva? Bé, la perspectiva de gènere és un sistema d'anàlisi, és una forma particular d'aproximar-nos i d'observar la realitat en la que ens trobem. Ens permet identificar quines són les desigualtats i les relacions de poder existents i en el context en el que volem treballar, ens permet analitzar com es legitimen i es perpetuen les discriminacions i les violències masclistes, és a dir, la forma en què aquest sistema de desigualtat es manté, ens permet també desnaturalitzar la vulnerabilitat, perquè entenem que aquesta vulnerabilitat és producte d'un sistema cultural i, per tant, és canviable, i ens ha de permetre també reconèixer la diversitat sexual i de gènere, no? Reconèixer que les categories masculí i femení són artificials i no són suficients per descriure la complexitat humana. La perspectiva de gènere no és útil només per interpretar el context, per fer diagnosis, sinó que també ha de ser un principi en el disseny d'estratègies d'intervenció. Aquestes estratègies d'intervenció han de poder no caure en els estereotips sexistes i els prejudicis que també hem anat veient. Hem de poder escapar de la visió androcèntrica, que és aquella visió que es centra en l'experiència masculina com a l'experiència universal i, per tant, extrapolable a la resta de la població. I ens ha de permetre també qüestionar els rols i els models imposats, aquests patrons de la feminitat i de la masculinitat. I en fer-ho també hem de poder revertir les desigualtats existents i promoure per això l'equitat i la justícia. Nosaltres entenem
que la perspectiva de gènere ha de ser una eina transformadora, perquè ha de voler promoure canvis socials, culturals i també materials per assolir una societat en què el gènere no determini els drets, les oportunitats i les llibertats de les persones. Nosaltres entenem que la perspectiva de gènere s'ha d'aplicar de forma transversal en tots els nivells i en totes les etapes de les nostres intervencions, però m'agradaria posar el focus en 5 aspectes claus que, com he dit abans, sovint arrosseguen les desigualtats i les discriminacions i que, per tant, el canvi també pot tenir un gran impacte per tal de que aquesta perspectiva de gènere doncs, tingui cada cop una eficàcia major. No és una llista exhaustiva, per tant, no exclou que hi pugui haver doncs, altres aspectes o altres dimensions de les intervencions que puguin ser tingudes en compte amb aquesta finalitat. Em centraré en primer lloc en l'organització i els rols en els equips de professionals, en els valors, les creences i les expectatives que es transmeten als nois i als noies amb qui estem treballant, en l'elaboració del pla de treball i dels objectius socioeducatius, l'ús i la distribució dels espais i les activitats i, per últim, en la comunicació i el llenguatge que emprem. La divisió sexual del treball es segueix manifestant a la nostra societat. La divisió sexual del treball és aquella que atribueix a les dones la responsabilitat última del treball a la llar i de cura en l'àmbit privat o familiar i atribueix als homes la responsabilitat última del treball productiu i remunerat en l'àmbit públic. Doncs bé, aquesta lògica condiciona la forma en què s'organitzen els equips de treball i condiciona la forma en què es distribueixen els rols i les tasques, com també ja s'ha anat comentant. Una mostra d'això és que les dones tendeixen a ocupar doncs, aquelles tasques relacionades amb la neteja, les tasques administratives, les tasques també educatives i d'atenció a les persones, mentre que els homes tendeixen a ocupar doncs, càrrecs considerats més tècnics o més especialitzats i que gaudeixen d'una major reputació i d'un major reconeixement. Fins i tot dintre de la mateixa categoria laboral es produeix una segregació dels rols en base al gènere. No? Es considera que les dones, pel fet de ser dones, són més propenses a realitzar un suport emocional, relacional o de cura, mentre que es considera que els homes són més aptes per realitzar el rol de l'autoritat i de la protecció, no? Però com per exemple passa amb les contencions físiques. Això no només crea una diferenciació de les tasques que realitzen homes i dones, sinó que genera que les dones tinguin més dificultats per accedir a càrrecs de major reconeixement i de major responsabilitat, perquè les tasques que se'ls associen i les habilitats necessàries per fer-les són menys valorades i es consideren més prescindibles que no pas les que realitzen els homes. Enfront d'això, nosaltres proposem corresponsabilitat, revalorització i paritat. No? Corresponsabilitat en el sentit de procurar una distribució dels rols i de les tasques no basada en estereotips i fer-ho no només en l'àmbit formal, sinó també informalment, no? Dins d'una mateixa categoria, com informalment també hi ha aquesta segregació. Revaloritzar totes aquelles tasques feminitzades, les tasques relacionades, com deia, administratives, de neteja, no? A la vessant de la cura, la vessant relacional, també en la intervenció amb els nois i noies. I per últim també promoure doncs, la paritat en tots els nivells i la participació de les dones en els espais de presa de decisions i també en els càrrecs de major responsabilitat. Com també ja s'ha anat comentant al llarg de la jornada, totes les persones hem estat socialitzades en una cultura masclista i patriarcal, vinguem d'on vinguem. Ja abans de néixer es dipositen en nosaltres una sèrie d'expectatives en base a les característiques sexuals identificades. I tot aquest imaginari doncs, condiciona els nostres desitjos, les nostres oportunitats i les nostres experiències. Aquest imaginari l'interioritzem i el transmetem en el nostre entorn, perquè al cap i a la fi forma part de la nostra identitat i de la nostra forma d'entendre el món. Com a professionals que treballem amb nois i noies, doncs som un model de referència i un model d'identificació per a aquests nois i noies. I la coherència entre uns discursos igualitaris i també unes pràctiques
igualitàries, sense aquests, que no arrosseguin aquests valors i creences masclistes, doncs creiem que també pot ser una potent eina educativa i que tingui un gran impacte en els nois i noies, no? D'aquesta manera, els i les professionals poden esdevenir realment models positius i inspiradors pel que fa a la igualtat, la no discriminació i la diversitat a través de les seves conductes i de la seva forma de relacionar-se no només amb els nois i noies, sinó també amb el mateix equip de professionals. Una de les tasques en què és molt important doncs, evitar la influència dels estereotips de gènere és a l'hora d'elaborar el pla de treball i de definir els objectius de socioeducatius en cada cas. No? Com ja també s'ha comentat, no fer-ho no? comporta el risc de sobrepenalitzar les noies, sobretot quan trenquen amb aquests mandats de la submissió, l'obediència i la passivitat. I en el cas dels nois, el que ens pot portar és a una major condescendència i permissivitat quan tenen actituds impulsives, competitives o fins i tot agressives. No? Nosaltres considerem que tots els nois i noies tenen dret a viure i relacionar-se sense estar sotmesos i sotmeses als estereotips i als rols de gènere preestablerts. I no només això, sinó que com a professionals hem de poder procurar, hem de poder garantir que aquests nois i noies actuen i desenvolupen les seves potencialitats més enllà del que s'espera d'ells i elles per raó de gènere. No? Una altra qüestió molt important a tenir en compte a l'hora de definir què volem treballar i com ho volem treballar amb aquest noi i noia és també identificar l'impacte del gènere en la seva trajectòria vital. No? Com ha afectat el gènere, la seva vida, les seves experiències i el per què està aquí, en definitiva. No? Com, quins models ha tingut, quins referents ha tingut, com actuen en aquest moment també aquests referents i quines desigualtats i discriminacions ha viscut per raó de gènere, no? Especialment en el cas de les noies. Creiem que només així podrem realment fugir d'una visió androcèntrica i identificar quines són les necessitats concretes de les noies i com podem, a través de les nostres accions, contribuir a revertir la major desigualtat, exclusió i invisibilització que ja pateixen en relació als nois. Les relacions de poder entre homes i dones també es veuen reflectides en l'ús i la distribució dels espais i de les activitats. Com comentava la Mireia, sovint les activitats masculinitzades doncs, ocupen la centralitat de l'espai, no? Com en el cas de, com deia en el cas del futbol, mentre que les activitats més feminitzades ocupen espais més reduïts i a més perifèrics. No? És a dir, les activitats feminitzades es concentren al voltant de l'activitat central, que és masculinitzada en molts casos. Això no és només una qüestió aparent, sinó que també representa el fet que els interessos de les noies són sovint invisibilitzats i no es tenen en compte de la mateixa manera que en el cas dels nois, als quals se'ls dona resposta, no? Moltes vegades amb molta més celeritat. No? Davant d'això, doncs, proposem, evidentment, identificar els interessos, els desitjos particulars de les noies, fomentar doncs una distribució més equitativa dels espais que hi ha, també promoure activitats que no tendeixin a la segregació, no? Activitats que fugin dels estereotips de gènere i també donar una major centralitat a aquelles activitats que faciliten doncs, la interrelació, la convivència i la participació en igualtat de condicions. I ja per acabar, el llenguatge que emprem, no? La forma en com ens comuniquem, doncs reflecteix la societat en què vivim, no? I la forma en què pensem. I llavors la cultura, no? Masclista que arrosseguem doncs es deixa entreveure en les expressions que utilitzem, en el lèxic que utilitzem, no? Fins i tot amb les bromes que fem. No? La forma en què ens comuniquem, també de forma a través de l'ús d'imatges o de referents, doncs, normalment contribueix a invisibilitzar l'experiència de les dones i normalitza formes de discriminació i de dominació masculina. Per altra banda, el llenguatge creiem que també pot ser una eina de canvi, també pot ser una eina per visibilitzar les aportacions i les experiències de les noies i de les dones, especialment quan trenquen amb el rol que s'espera d'elles,
també pot ser una eina per promoure expressions inclusives i no discriminatòries, i també pot ser una eina per visibilitzar la diversitat de les dones i per visibilitzar també la diversitat sexual i de gènere. Un canvi en l'ús del llenguatge, no? Garantir un llenguatge inclusiu i no sexista no només té un impacte en el present, sinó que també contribueix a construir un nou imaginari, més igualitari, sense discriminacions, i en què la diversitat es reconeix i es valora com un fet positiu, no? I per això creiem que és molt important que aquest llenguatge no només sigui emprat pels i les professionals, sinó que també pugui ser incorporat d'alguna manera en els nois i noies joves, perquè al cap i a la fi seran, no, les persones adultes del futur. Moltes gràcies. En primer lloc, també moltes gràcies per convidar-me a venir. Per mi és un superplaer estar aquí, perquè em fa moltes ganes explicar-vos el que us vull explicar, però sobretot perquè escoltar les companyes ha estat superenriquidor, no? Com que... Com bé deia la Charo quan m'ha presentat, jo sóc el Teo, treballo a CIDA Estudi, sóc educador afectivo-sexual i també sóc una persona trans. Jo crec que això, no, haver viscut com a dona i com a home, avui no us parlaré de coses trans, vull dir que vinc a parlar de la feina que faig, però bueno, en aquest sentit de... que dèiem, no?, de l'objectivitat és algo que no existeix, no? La nostra experiència de vida i el lloc on ens col·loquem al món, a part de la nostra formació, que també, no?, com deia la Carla, ens dona una manera de mirar, no? Ens situa. Bueno, jo crec que la meva experiència d'haver viscut molts anys com a dona, no?, com a persona socialitzada com a dona i llegida com a dona, i haver viscut alguns anys... com una persona llegit com a home, em dona una visió privilegiada dels efectes que té el gènere i de com et col·loca al món. No? Igualment, avui no parlaré de coses trans, la qual està molt bé, perquè a vegades sembla que les persones trans només podem parlar de coses trans i no sabem més coses. No? Bueno, que té a mi el sentit de que a vegades sembla que les persones que sortim de la norma, només la nostra paraula només té valor en tant que experiència, no? I jo crec que és interessant com donar-li la volta. Total, que nosaltres fem educació afectiva i sexual a molts àmbits, treballem sobretot amb adolescents, però també amb professionals, amb famílies, estem començant a obrir l'àmbit d'infantil i primària, i treballem també en l'àmbit de justícia juvenil, que és del que us vinc a parlar avui. L'hem titulat Educació afectiva i sexual en perspectiva de gènere als centres de justícia juvenil, una experiència de treball diferencial per assolir els mateixos objectius. I una mica jo us parlaré de què és el projecte de justícia juvenil, d'un doble objectiu per mi que té el projecte de treball d'educació afectiva sexual a justícia juvenil, que és la promoció de drets i la perspectiva de gènere, i finalment un dels grans valors que per mi té l'educació afectiva i sexual, que és que ens serveix no només per promoure drets, sinó com a eina de prevenció de violències i de millora de la convivència comunitària, però això ja arribarem, perquè dit així és buit, és com no dir res. El projecte és un projecte de suport a un projecte que ja es feia a Justícia Juvenil, no? Com bé sabreu, a Justícia Juvenil es fan programes educatius, un d'aquests programes educatius és el programa d'educació per la salut, i dins del programa d'educació per la salut hi ha una part que és educació afectivo-sexual. Bueno, nosaltres el que vam fer va ser una proposta de suport per la millora d'aquest programa d'educació afectivo-sexual en centres de justícia juvenil. Em seguiu? Vale. És que jo tinc el cervell ja una mica fregit. Dic, igual. En aquesta proposta, nosaltres vam començar a intervenir als centres directament des del 2012, el 2012 jo no hi era, i cada vegada més vam anar fent una aposta per intentar treballar menys
directament als centres amb els joves i les joves, i més per fer treball amb professionals, amb la idea de que quan fem treball amb professionals i capacitem els professionals, modifiquem la capacitació dels professionals i modifiquem també l'estructura, i és algo que té efecte bola de neu, no? És a dir, si nosaltres anem als centres, generem una dependència dels centres cap a nosaltres, però a nivell de transformació és molt menys transformador que treballar amb professionals, no? Per tant, la nostra aposta és treballar amb professionals, i com ho fem? Doncs fem un programa pedagògic, és a dir, tenim un seguit de dinàmiques, no?, que oferim als centres com a materials, i fem formacions a professionals, als educadors i a les educadores dels centres de justícia juvenil. Aquí us he posat, que no es veu gens, una mica l'esquema de totes les dinàmiques. Nosaltres treballem en base a quatre dimensions de la sexualitat: una primera dimensió que és introductòria, una segona dimensió que és vivència i coneixement del cos, una tercera dimensió que són emocions i sentiments, i una quarta dimensió que és la dimensió de les decisions, gestió de riscos, etc. Això explicat molt ràpidament, però bueno, dins de cada dimensió tenim una proposta d'entre 6 i 8 dinàmiques, i aquestes són com les taules resum, on hi ha totes les dinàmiques, la metodologia, si són pluges d'idees, si són cinefòrums, si són jocs, si són, i els continguts que es treballen. Bueno, perquè veieu una mica com, de què parlem quan parlem d'aquest projecte, no? Quan parlem de cocreació del projecte, entenem que és un projecte que, de millora, que nosaltres proposem a justícia, i que, com que és un projecte que estem avaluant des de 2013 a 2014, és aquesta avaluació i els retorns d'aquesta avaluació els que han permès que el projecte vagi millorant, no? Per això parlem de cocreació amb la Unitat de Programes d'Innovació i amb el suport del CEGFE, no? Total, aquest és un exemple de com són les dinàmiques, no? Doncs estan estructurades amb objectius, paraules clau, durada, públic destinatari, hi ha un desenvolupament, i llavors hi ha algunes propostes de materials amb els que treballar, perquè us feu una idea. Clar, per què treballem educació sexual, sigui als centres de justícia o sigui als instituts, no? Moltes vegades, quan intentem arribar als instituts, a diferents centres educatius, a parlar de sexualitat, ens diuen, bueno, no, és que aquí aquestes guarrades no les fem. I nosaltres diem, mira, és que parlar de sexualitat no és una qüestió de ser més guarro o menys. Parlar de sexualitat, fer educació afectiva i sexual, és una qüestió de drets. I els drets sexuals, com reconeix la OMS, com reconeix la Organització, l'Associació Mundial per la Salut Sexual, els drets sexuals formen part dels drets humans, són drets individuals i són drets que pertanyen, per tant, a les persones, encara que siguin menors d'edat. És a dir, l'educació sexual és el seu dret, i és un dret que no els hi podem prendre, no? De la mateixa manera que ens resultaria impensable decidir sobre si un menor té dret o no té dret a l'alimentació, perquè és el seu dret, amb els drets sexuals passa el mateix, són els seus drets, i l'educació sexual és un dels seus drets. Per això treballem educació sexual en l'àmbit de justícia, i per això treballem educació sexual, o intentem fer-ho, als centres educatius. Però treballar sexualitat va més enllà d'una qüestió de drets, no? Nosaltres, quan treballem sexualitat amb una perspectiva de gènere, no? Que, com molt bé deia l'Alba, nosaltres compartim aquesta visió. La perspectiva de gènere ens permet fer una anàlisi, no? La perspectiva de gènere ve a ser com mirem, i com mirem té un efecte en com intervenim. Perquè entengueu què és per nosaltres treballar la sexualitat en perspectiva de gènere, us passaré unes dades. És una enquesta que nosaltres vam fer a instituts públics i concertats el 2016. Preguntàvem per creences, actituds, etc., en relació a la sexualitat d'adolescents de 14 a 16 anys. I una de les preguntes era una pregunta sobre pràctiques, no? Què has fet, què no has fet. Tot i que l'enquesta era anònima i individual, assumim que no tothom va respondre la veritat. No passa res, perquè les dades, en qualsevol cas, ens donen molta informació. No sé si es veu
no sé si es llegeix bé, però les preguntes que em semblen més interessants són les dues últimes, no? Estan les dades desagregades per sexes. A la pregunta de masturbació a un mateix o a una mateixa, hi va haver gairebé un 90% de nois que declaraven haver-se masturbat a si mateixos i noies un 10%. I aquestes dades ens donen molta informació de la socialització de gènere en l'àmbit de la sexualitat. Però més informació ens dona quan creuem aquesta dada amb la pregunta de dalt, que és masturbació a una altra, perquè si us hi fixeu, ja no arriba un 10% de noies que declaren haver-se masturbat a si mateixes, però més d'un 20% de nois, de fet quan les creuàvem sortia que més o menys hi havia un 15% de nois, de noies, perdó, que declaraven haver masturbat algú altre i no haver-se masturbat a si mateixes. I això ens dona molta informació de quins són els estereotips subjacents en l'àmbit de la sexualitat, en la seva vivència de la sexualitat de nois i noies en aquesta franja d'edat. Encara que probablement no es correspongui amb les seves pràctiques, això ens dona informació de que només un 10% de noies consideren legítim masturbar-se a si mateixes, mentre que hi ha un 90% de nois que consideren legítim masturbar-se a si mateixos, però que a més hi ha un 15% de noies que consideren més legítim posar per davant el plaer de l'altra persona que posar per davant el plaer propi. I nosaltres pensàvem, és que si en termes de plaer les necessitats de l'altre s'estan posant per davant, quines necessitats no es posen per davant en molts altres àmbits, no? En termes de seguretat, en termes d'emocionalitat, no? I això té molt a veure amb el que hem estat parlant avui, no? De la socialització diferencial, és a dir, socialitzem diferent els nois i les noies en tots els àmbits i en l'àmbit de la sexualitat també. I per tant, una intervenció en sexualitat ha de recollir, intentar contrarrestar aquesta socialització diferencial, és a dir, aquests estereotips hi són. Si nosaltres intervenim exactament igual amb nois i amb noies, el que fem és reproduir aquests estereotips. No? D'alguna manera hem de recollir que aquests estereotips ja estan actuant i intentar contrarrestar-los. Com ho fem? Doncs tenim estratègies de treball diferenciades per assolir un mateix objectiu. És a dir, l'objectiu seria promoure una vivència de la sexualitat plaent, lliure de violències, emocionalment conscient, que fomenti l'autoestima, l'autonomia corporal, l'autonomia de decisions i que minimitzi els possibles riscos. I per fer això necessitem treballar de forma diferenciada amb nois i noies. Amb elles, treballar l'agència, l'empoderament, treballar el plaer, treballar el coneixement del cos, treballar benestar, treballar la identificació de violències, treballar els límits. I amb ells necessitem que connectin amb la seva vulnerabilitat, que connectin amb la seva emocionalitat. Necessitem que identifiquin violències i que el treball de límits passi per un respecte dels límits de les altres persones. I necessitem, i per mi aquest és un tema clau, treballar masculinitat. I això em lliga amb la diapositiva següent, i és, clar, quan pensem, no, parlàvem abans de la Carla, parlava abans de delictes relacionats amb el gènere, no? Parlant de delictes contra la llibertat sexual, i jo em pregunto des de fa molt de temps quins delictes no estan relacionats amb el gènere. És a dir, entenent que el gènere és algo que ens travessa les vides absolutament i entenent que hi ha uns mandats de gènere que fan que l'associació entre masculinitat i risc sigui, no? És a dir, jo que treballo amb adolescents i que veig com ells construeixen la masculinitat, no? Parlàvem abans de, és que per entendre la societat en la que vivim hem d'entendre com aquesta societat es genera. I treballar amb adolescents és un camp privilegiat per veure com es genera la masculinitat, no? I també la feminitat, però bueno, jo com que sobretot treballo moltes vegades amb grups de nois i ho veus com estan practicant la masculinitat, no? Com la masculinitat al final es converteix quasi en un teatre, no? Que clar, que quan són adolescents és molt poc subtil, no? Llavors fa molt riure, en realitat, veure'ls caminant pel passadís intentant ocupar tot l'espai que poden perquè estan practicant la masculinitat. No? Bueno, com es construeix la masculinitat? A mi em fa molt pensar, no? Em fa molt veure que al final
la masculinitat és algo que s'ha d'estar demostrant tota l'estona, no? Com que de sobte sembla com que t'hagin de fer fora del club de la masculinitat si no estàs demostrant tota l'estona que ets molt masculí, no? I què vol dir demostrar masculinitat al final? Pues demostrar masculinitat vol dir assumir riscos, vol dir demostrar que ets molt sexual, no? Vol dir, bueno, pues tots els estereotips, no? Llavors jo penso, clar, és que si demostrar masculinitat vol dir assumir riscos, és que podem fer una relació entre masculinitat i delicte? O podem pensar en la masculinitat en si mateixa com un factor de risc? Bueno, jo m'ho pregunto i m'ho responc també. Sobretot, bueno, i aquesta és una dada que en un altre format, però venia a ser el mateix, presentava l'Anna al principi, no? És a dir, no és casualitat i segur que intervenen molts altres factors, no? Però bueno, a mi em sembla que clama el cel, no? Vull dir que, bueno, que ens ha de fer despertar. I en aquest sentit, per mi, treballar en perspectiva de gènere, més enllà de contrarrestar la socialització diferencial de la que parlàvem abans, per mi, treballar en perspectiva de gènere és entendre que el gènere té un efecte en relació a l'àmbit de justícia juvenil, més enllà de quin espai els hi donem a les noies, que jo crec que és un tema clau que ens hem de pensar, què projectem sobre elles, què esperem, com les revictimitzem, que també absolutament, i a més, entendre que treballar en perspectiva de gènere en l'àmbit de justícia juvenil vol dir necessàriament treballar la masculinitat. I com es fa, no? Bueno, jo crec que treballar la masculinitat en si mateix és molt difícil. És molt difícil, primer, perquè en general els nois no tenen especialment ganes de generar processos autoreflexius, perquè en general són molt resistents, perquè la seva masculinitat, o sigui, els hi costa molt connectar amb la idea de com la masculinitat els hi afecta, perquè connectar amb algú que els hi afecta és mostrar vulnerabilitat, i això no és gens masculí, i perquè clarament els afecta menys a ells que a elles. Per tant, tampoc no tenen especial interès, no, a l'hora de treballar. Llavors, clar, jo ho veig clar que hem de treballar la masculinitat, però és veritat que quan intentes treballar masculinitat des de treballar masculinitat et trobes amb moltes resistències, no? És molt complicat que connectin. Per això, jo crec que l'educació afectivo-sexual no és només una eina per garantir drets, sinó una eina brutal per poder prevenir violències i treballar masculinitats, perquè quan entres a partir de la masculinitat com a tema o de la violència com a tema et trobes amb moltes resistències, però quan entres a través de la sexualitat és una via privilegiada perquè estan molt més receptius, perquè és un tema que els interessa i des d'aquí és molt més fàcil treballar masculinitats, no? o treballar prevenció de violències. Aquí us he posat, que no sé si es veu tampoc, un exemple d'una dinàmica que nosaltres proposem dins del programa d'educació afectivo-sexual als centres de justícia, que és una dinàmica que es diu Alegrías y marrones de ser un tío, que és una dinàmica per treballar masculinitats dins d'un programa d'educació afectivo-sexual. Evidentment, amb aquesta idea de treball diferencial, aquesta és una dinàmica enfocada a nois, no a noies, que pobres fills, no? Imagina't que a sobre els hi fem treballar masculinitat, no tindria cap sentit, no? I finalment, i amb això acabo, també ja s'ha dit, però bueno, per fer èmfasi, no? L'autoreflexivitat dels equips, i no només dels equips, és a dir, reproduïm gènere, reproduïm patriarcat, perquè tots i totes hem estat socialitzats i socialitzades en un sistema sexista i patriarcal, però no només a nivell individual, reproduïm patriarcat també a nivell de les estructures, de les estructures de les nostres organitzacions, de les estructures de les nostres institucions. Jo crec que ens hem de revisar cadascun i cadascuna de nosaltres, i també, i això és extremadament complicat, jo ho sé, però bueno, hem d'anar cap aquí, hem d'anar a revisar també les estructures de les institucions i de les organitzacions en les que treballem, perquè també reprodueixen. I en aquest sentit, jo crec que especialment una pregunta que ens hem de fer és quin és el currículum ocult pel que fa al gènere, i jo crec que això també s'ha comentat abans, en l'àmbit de justícia juvenil, en concret relacionat amb masculinitat i amb homofòbia, no?
Jo crec que sabem de què estem parlant, no? Quan parlem d'estructura, justícia i masculinitat. Bueno. Merci. Moltes gràcies. Bueno, moltes gràcies als ponents pel vostre esforç, per les vostres aportacions, i ara disposem de 10 minuts per preguntes, per acabar d'enriquir el diàleg. Algú s'anima? Bueno, a mi em sorgien de totes les coses que han sortit aquest dematí, no? Ara, recollint l'última frase que deia Teo, que durant tot el matí la tenia molt present, jo diria que fins i tot des del moment en què em van comentar la possibilitat de coordinar aquesta taula, sobre el tema de, bueno, tu deies, hem de revisar les organitzacions amb les que treballem, per veure com hem d'abordar tota aquesta temàtica. Aquest dematí, Cristina Sánchez feia un comentari del seu fill en relació a que havia anat estava plorant, s'havia queixat amb un professor i el professor li havia dit que bueno, és que s'estava comportant com una nena, no? A mi també em fa que pensar, em fa reflexionar sobre les estructures de l'administració, de qualsevol organització que treballa amb aquests joves i fins i tot les nostres com a professionals, no? Que haurien de fer per evitar que situacions com aquestes es continuïn donant aquestes alçades del segle XXI, no? No sé si teniu alguna idea, si penseu alguna cosa, si a algú de la sala també se li acudeix alguna reflexió al respecte. Un altre tema és també la interculturalitat, que no hem pogut comptar amb la presència de Chantal, però que hagués estat molt bé també al tenir-la en compte, perquè no és el mateix en un moment donat aquesta perspectiva de gènere aquí mateix, sent dona, sent blanca, que segurament la possibilitat d'una persona que ve de fora, que és magrebí, que es troba en una situació cultural, econòmica, molt diferent. Què passa? Com incorporem això? Què més hem de tenir en compte? No sé, si podem aportar alguna cosa més. Sí, jo en relació a això, jo crec que recull, o sigui, posa de manifest, no? Aquesta necessitat per, no només per processos de revisió, no? I de construcció de tots aquests valors i creences sexistes, sinó també per la necessitat de fer formació, no? Però no només formació a les persones que es dediquen al gènere. O sigui, el gènere, com hem vist, ens atravessa a totes i tots i, per tant, hauria de ser formació obligatòria en, diguéssim, tots els tipus de treball i més especialment si treballes amb persones, no? Llavors, no, aquesta mirada que considera que el gènere ha de ser transversal és justament això. No només el gènere, no, és un àmbit o una unitat especialitzada que se li dedica, sinó que tenim aquesta mirada, no, en totes les nostres intervencions, en tots els nivells i a totes les feines també, no? No només quan parlem de violència, sinó quan parlem, doncs, evidentment d'educació, però també quan parlem d'urbanisme, quan parlem de transport públic, no? Etc. És a dir, és evident que el gènere configura les nostres vides a tots els nivells i per això és tan important que li donem la dimensió que es mereix. Jo algo que em venia al cap ara quan parlaves, Charo, era que per mi també la perspectiva de gènere, és a dir, i va molt en la línia del que diu l'Alba, de treballar el gènere molt més enllà de treballar-lo amb els equips educatius, no?
Clar, per mi, treballar en perspectiva de gènere també és entendre que el treball educatiu és un treball feminitzat, el facin homes o el facin dones, és un treball considerat, no, dins de l'esfera d'allò femení. I en tant que treball feminitzat és un treball sobre el que tothom s'atreveix a opinar, perquè és un treball que té un valor molt menys professional. No? Llavors, jo quan vaig a fer formacions amb els equips educatius és una cosa que intento com tenir molt present, no? És que jo no vinc aquí ni a jutjar la vostra feina ni a dir-vos com heu de fer les coses, jo vinc aquí a intentar donar-vos eines, no? Perquè al final, bueno, pues perquè els hi passa constantment, no? Que la gent està jutjant què fan i què no fan, i per mi això no és inseparable del gènere. I en aquest sentit, a mi em sembla important també, és a dir, jo no tinc clar com fer-ho, però sí que veig clar, i connectant amb el que deia abans de l'estructura, que hi ha una representació molt clara de la masculinitat vinculada a l'autoritat, i hi ha un paper de l'autoritat molt clar vinculat a justícia. Jo crec que no és algo gens fàcil, de desgranar, però no sé si igual s'hauria de fer formació de gènere al personal de seguretat. Aquí. Ah, vale, pensava que si era per nosaltres, diu aquí. Hola. Bueno, que m'ha agradat molt sentir-vos, tot i que hem parlat moltes vegades, però m'ha agradat molt sentir-vos aquí a dalt. Jo només volia aportar en relació a tot això, que realment és molt difícil, no? I perquè, per el que tu comentaves, Charo, que jo crec que hi ha un pas que és molt simple i a més no costa diners i que alhora és molt complicat, i és hem de deixar d'entendre que els temes de gènere tenen a veure, un, amb ser dona i dos, amb treballar amb dones, perquè això s'ha de poder trencar, perquè si no, com deia la Cristina, no anem bé. Vull dir, pensar que aquests temes només ens interessen a les dones, perquè, no, pobres, com no ens han d'interessar, perquè ja que parlen de nosaltres, doncs vinga, no? I dos, com no treballo amb dones i tan sols treballo ni amb nois ni amb noies, no? Perquè estic fent una feina, fins i tot pot ser de teletreball, allí sola, clar, pensar que això ja m'exclou o no cal que em preocupi d'això, jo crec que és una gran errada, i d'aquesta visió, d'aquesta mirada s'ha de poder sortir, i això té a veure amb el que jo comentava al principi, no? la idea de la jornada també, de no anem a buscar tan fora, no anem a mirar tan fora, mirem una mica primer, veiem l'impacte que en cadascú de nosaltres té tot el tema de la socialització, que és molt gran, molt. Estaria bé que ara tinguéssim més temps per entre tots fer aquí visible, no?, totes les frases que hem sentit com a dones o com a homes, no? Pues des de petits, i frases a més molt ben intencionades. No? Jo crec que aquest és un primer pas. No pot estar, o sigui, ja, després de sentir això, no podem seguir associant la idea de com no treballo amb dones i no sóc una dona, això no, a mi no em cal. Tinc moltes altres prioritats davant. No? He de saber abans moltes altres coses. I això, jo crec que és fonamental fer aquest primer pas, no? Alguna pregunta, aportació, reflexió? Bé, i bueno, em sumo a les anteriors que deien que ha agradat molt tot el que s'ha parlat aquest matí. I precisament perquè m'ha agradat molt, i seguint una mica el que havia dit la Cristina, crec que, a veure, vaig a llançar una idea que potser no. Crec que hauríem de deixar de parlar de gènere. Perquè una cosa és el sexe i una altra és el gènere. I com ha dit la Cristina, el sexe és una qüestió biològica o genètica, o el que vulguis, està, diríem, connectat amb la fisiologia de la persona, i el gènere es crea culturalment i és el que crea els estereotips i els models masculí i femení, que en aquesta societat, en la societat en la que vivim, a més, és una societat en què només admet dos tipus de gènere, el masculí, el model masculí i el femení. I és una societat patriarcal que està governada per els valors que
pretesament s'han atribuït als homes, no? Clar, quan parlem de gènere, visió de gènere, com, evidentment el que es vol dir és, escolta, no només és el gènere masculí, sinó també està el model femení. Bueno, si realment, perquè és així, aquesta societat està governada per el model masculí que ha creat la societat en els valors culturals en totes les èpoques, sobretot en la societat occidental, doncs no està bé en aquest moment parlar de gènere, sinó de feminització. El que s'ha d'introduir són els valors femenins, que els tenim tots, tant els homes com la dona, dins de la societat, perquè aquesta societat està funcionant només amb valors masculins. I quan diem que s'ha de visibilitzar la dona, s'ha de visibilitzar la dona i s'ha de visibilitzar i introduir en tots els àmbits, educatiu, legislatiu, social i tal, aquests valors femenins que tenim tots, insisteixo. No sóc sociòloga, sóc jurista, o sigui que, però sí, per el que he llegit, o sigui, valors femenins també els tenen els homes. El que passa que, com s'ha explicat la Cristina, des del moment en què naixen i ells s'eduquen, aquests valors probablement femenins que tenen els homes, alguns acaben matant-los i són molt pocs, perquè n'hi ha homes que diríem, assumeixen els valors femenins i els manifesten, però la Generalitat no. La Generalitat, per això diríem que crec que hauríem de parlar, quan parlem de gènere, no, d'introduir els valors o fer-los visibles, els valors femenins, a la societat en tots els àmbits. Era res, simplement comentar això, doncs, una mica arrel de les reflexions de tots els que heu participat, que m'han agradat molt. Moltes gràcies. Si voleu fer algun comentari, afegir algun comentari, jo amb això diria que acabaríem per donar pas també als companys d'Impro. Alguna... Pues amb això acabaríem aquesta taula. Moltes gràcies. Molt bé. Hola, tornem una altra vegada. Hola. Sí. Molt bé. Abans, quan heu entrat, us hem demanat, l'Àngel i jo, que escriguéssiu una frase. Les tenim aquí totes i el que farem, l'Àngel i jo, serà posar-les per aquí, ¿vale? Perquè si les posem al terra no ens veureu. I... Mira, Àngel, les pots posar. Sí, i el que farem nosaltres serà anar-les agafant i introduir-les dintre de la història com si formassin part del guió. D'acord? I el títol de l'última història, mira aquest, d'aquí, diu així. És tan corto el amor i tan larga la espera. Molt bé. És tan corto el amor i tan larga la espera. D'acord? I començarem amb aquesta història amb 3, 2, 1, Impro. Ei, tia, què passa? No sabia... No sé si arribava tort o què, saps? Havien de quedar... Estic jo també una mica nerviosa. Sí. Jo és que estava amb el Joan i amb el Pere, amb els col·legues allà, i saps? I li he dit, ara me'n vaig perquè he quedat, perquè solo sé que no sé nada, ¿sabes? I no sé, no sabia què dir, pum, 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 pum. Bueno, estic una mica nerviosa. He pensat que podíem anar... L'amor romàntic... ha fet molt de mal, que ho sàpigues. No, perquè has vingut així i portes la corbata... Sí, vaig massa romàntic, tio, jo soy un tio, jo soy un tio, eh? Bueno, ja ho sé, però no sé, m'has dit a la teva casa, no sé. Clar, no, és que no. Volia fer una cosa una mica més... El guia... la intervenció... alternativa... M'he comprat un llibre. Sí, el guia de la intervenció alternativa. No el tinc, aquest, no el tinc. Bueno, està molt xulo, està molt xulo. Sí, que guai, que guai. Saps què passa? Que jo sempre et veia per l'institut i tal, i dic, un dia i tal, i bueno, que guai, no? Perquè no sé si et mola el rotllo, no? Perquè a mi em mola el rotllo. Amunt i cap a ponent. A mi... amunt, pum, pum, cap a ponent, pum. Però quin rotllo? El rotllo, si te mola el rotllo.
El rotllo, no ho sé, a mi m'ha molat el rotllo. Però què vols? Alguna vegada tu pues si quan quedes amb una tia, ja saps. Bueno, quan quedes amb alguna tia, volia dir que avui serà un gran dia, no sé. Bueno, no sé. Jo tenia unes expectatives i ara sí. Veig que tu estàs amb el rotllo. No, no. Podem anar a donar una volta, si vols. Sí, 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 clar, clar, caminem, caminem. Estem una mica sí, més no, relaxats, sí, no? Sí, sí, no. No, a veure, que... Què? Jo ja he quedat amb altres ties i tal, però, saps? El que no vull és que em vegin els col·legues, perquè si no em diuen el sol surt cada dia, saps? I jo passo de que em diguin això, tio, perquè quan et diuen això, l'estiu no el mola, perquè surt, surt, i però què? Tens que estar una mica més relaxat, perquè... Ja, però no amb sé. Els col·legues has de fer el que has de fer, si no... Bueno, però no passa res, tu ets com és i mica en mica s'omple la pica. Saps? Ets com ets. I no passa res. Em relaxes molt. Has de mostrar-te amb els teus companys com és. Ja, però no, això no es pot fer, perquè... Per què quan no? Quan ets tio, si et comportes com tu vols, no moles, no entres en el rotllo. I quan no entres en el rotllo et dic una cosa. Seis. Passes a ser el seis. Com? Ja no és, hey, give me five, no, ara ets seis. Bueno. Ja no saluda't, ja. Com t'agradaria ser tu? Com bueno. T'agradaria? Mira, no m'agrada escriure frases. Així que t'ho pregunto, com t'agradaria ser? Vale, vale, vale. T'agradaria portar aquesta corbata, aquesta samarreta tan... Bueno, m'he posat, jo què sé, el que pensava que era guai, saps? Si no et mola, m'ho trec, eh? No, a mi no, no m'agraden així, m'agrada més, jo què sé, anar de colors, més modern, però si vas modern et diuen, tio, tu què, avui pot ser un gran dia, no? Mira, és que et diuen unes coses que no vegis, eh? Anem a fer una volta. Anem a fer una volta sí, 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 i anem mira. A comprar unes coses. No havia estat mai pel centre, saps? No havia mira, vingut aquí. Aquesta tenda tenen roba molt maca, és Visca la llibertat d'expressió. Sí, és la tenda de Visca la llibertat d'expressió. Ah, no la sí, coneixia. Sí, pots entrar i pots dir el que penses. Sí? Sí, intenta-ho. Em mola molt aquesta roba! No ja està, ja ho he dit. No ha passat res. No, no, mira, la gent et saluda. Ei, saps què? Em compraré una cosa. Desdibuixem el gènere. Desdibuixem el gènere. Em vaig agafar una falda, això m'ho emporto. I això també. Que és... Molt bé, em mola. Sembla perfecte, perquè gènere és diversitat i futur. M'estàs trencant el cap, tia. Ho sé, ho sé. És l'inici, però mica en mica, com ja t'he dit, s'omple la pica. Sí, sí. Això... I això una vegada comencis a treure... A treure aquestes coses que tens al teu cap, m'agrada... Què t'agrada? M'agrada disfrutar del temps lliure, per tant, necessito tenir moltes hores. No, vull que ho sàpigues, soc no, molt independent teu... i m'agrada, doncs, bueno... No, agafa't el teu temps, agafa't el teu temps, no vull agobiar-te, eh? Gràcies. No, hòstia, no pensis això, perquè avui no porto bragues. No, t'ho dic perquè m'he agafat la faldilla i ara no sé si posar-me, no porto res. Em sembla molt bé que no portis bragues. Mira, joves, totes iguals. És una moda que hi ha ara. Jo tampoc porto calces. Hòstia, tia, és fort. No, és una moda. No, que guai, no? M'ho estic passant bé amb tu. Jo no, també. Al principi pensava que no quedaré amb ell, pensava que eres un tio d'aquests de... com si no hubiera un mañana, saps? Sí, sí, sí. No soc d'aquests, no. Sí, sí, jo pensava que eres així. No soc d'aquests, però mira, amb tu també ara em sento més relaxat. Quan estic amb els col·legues tot el rato, tota l'estona és competint. Jo no vull competir. Jo el que vull és... Buongiorno. Vull aprendre italià. Buongiorno. Oh, m'encanta. Buongiorno, bona matina. Ho parles molt bé. Allora, presto, claro. M'encanta, mira, bon dia. Això és català, no? Bon dia, que gaudim tots d'aquesta jornada. Hòstia, és molt... Ja ho sent. No, m'he posat una mica així. No, m'has arribat. M'ha arribat al cor, tia. Si plora. Vols... Estàs començant a plorar, plora. Hòstia, no havia plorat mai, t'ho juro. Plora, mireu tots. És un espai de llibertat, mireu tots. Sí. Plora. Mira, tothom està plorant. Simultanejam.
el pessimisme... Si, què collot pots aquí? Simultan... Simultamenjamente? No, simultània gent. Simultana gent... Bueno, t'ho dic, vaig a dir-te el que veure, jo penso, digues, digues, que no sé si és el que penso. Digues. Simultanàgiament, el pessimisme alegre amb l'optimisme i trist. Si això tu ho arribes a entendre, és que estic flipant ja, saps? No, no ho entenc, però... Però, però tot això està dins meu, saps? M'agrada que ploris, que treguis no, i si... que... Les paraules em fueixen. Uno no puede saber que no sabe lo que no sabe. Joder. ¿Es así? Para, para. Sí, sí, ho sé, ho sé. Mai havia tingut tantes sensacions i tantes emocions en una estona, saps? És qüestió d'obrir-se. Vaig a dir-li als meus amics que s'alliberin, que es deixin de patrons cutres perquè visca la vida, collons. Visca la vida. Mira, et diré una cosa. La vida és... La vida és com un bon polvo. Té pujades, baixades i moments de satisfacció. Soc clona. M'ho pots tornar a repetir, doncs, sisplau? Que la vida és com un bon polvo. Hi ha moments que estàs a dalt, altres a baix, i moments de... Oh, molt bé, ho he fet bé, eh? Doncs aquest és un moment. Ho has fet bé. Ho estàs fent bé. Ho diu la clona, sí. Sí, la clona, sí. No, no, és que ara m'has deixat flipat perquè veig que tens més experiència que jo, perquè jo sóc verge. Bueno, no... Tu m'estàs parlant de polvos que pugen i baixen i jo no tinc... Hòstia, quin corte. No passa res perquè petits passos, grans camins cap a la igualtat. Bueno, si vols, anem a donar una volta i a veure què passa. Sí, sí, sí. Perquè la vida, mira, et porta aquestes coses. Vens per una cosa i resulta que l'educació afectivo-sexual amb perspectiva de gènere una qüestió de drets. No ho sé, ho estic pensant tot això ara. Doncs... I ara veurem què ve ara. Fins aquí! Gràcies. Moltes gràcies. Fins aquí Impro Show. Oh! Un matí en el qual hem vist diferents històries i sortireu d'aquí, veureu amics, familiars e intentareu explicar el que heu vist, però no podreu, perquè el que he fet avui aquí ha sigut única i exclusivament per vosaltres. Gràcies pels vostres títols, pel vostre sentit de l'humor i si voleu saber més de nosaltres podeu visitar planetaimpro.com i ens seguiu per Twitter, Facebook, Instagram, pel carrer no, que fa por. I res més, ha sigut un plaer ser avui aquí amb vosaltres i fins sempre! Gràcies! Gràcies. Adéu.